Després d'aquest parèntesi de l'any i mig de la pandèmia, reprenem el procés dels habitatges de protecció oficial a Vilablareix. I per això obrim la borsa de sol·licitants d'habitatge de protecció oficial per als nostres joves i les nostres joves. Vàrem fer una enquesta, ara com deia fa un any i mig, de la qual vam tenir 136 respostes, i ara, obrint la borsa, volem saber quina és la demanda real de sol·licitants de compra o de lloguer d'habitatge de protecció oficial. La compra podrà ser d'habitatges nous o d'habitatges de segona mà, i la idea és que obrint la borsa sabrem exactament quina és la nostra demanda. I qui s'hi pot apuntar? Doncs els joves majors d'edat, majors de 18 anys, que estan empadronats o hagin estat empadronats al municipi i que compleixin els requisits de l'Agència d'Habitatges en quant a ingressos o que no tinguin cap altra propietat. Llavors, en aquest moment no, però quan hi hagin les bases d'adjudicació, hauran d'estar inscrits en el registre de sol·licitant d'habitatges de protecció oficial de la Generalitat. Per tant, el dia 2 de novembre obrirem aquesta borsa d'habitatge on al web de l'Ajuntament hi trobareu tota la informació que cal portar juntament amb el model d'inscripció de la borsa i fins a final d'any farem la valoració de tots els inscrits i durant el 2022 es farà l'adjudicació i les bases d'aquesta per habitatges de segona mà i veurem si cal fer una nova promoció d'habitatges de protecció oficial al municipi.